problema. No cal... Home, és que el bo és això, no? De dir, hòstia, no et costa gaire pasta. Perquè si has de gastar 50 euros, el que sigui, 200 euros, 300 euros, 300 euros, 350 la que porta el David, tu. I la gravació em va dir el xaval, a més em va dir, mira, si ho veus a l'ordinador, a la tele, de casa, el que sigui, diu, no cal res. 720 a 1000 i pico, és el mateix. I així és per l'Àlex, el seu cumpleaños li comprarem. Així li farem gravar i sabrem, quan es fot una hòstia, serà culpa. El cumpleaños d'aquesta setmana li farem. Vinga, vamos para abajo. ¡Vamos! ¡Yupi! Hòstia, que guapo, es veu tot això d'aquí baix, eh? Sí, veu fantàstic. Fantàstic. Està obert? La porta oberta, no? Vermella. Sí, està gravant.